Continuem a Lliure Directe, continuem a Ràdio Clara i com cada segon dimarts de mes el que arriba o recuperem en la seva periodicitat habitual és l'espai de Ràdio Dissidència i avui tenim la taula completa. No sé a què heu vingut tantes així, a què veniu a contar-nos. Qui comença? Bueno, pues comenzaré yo mateix, ¿no? Claro, sí. Ara directament entra el convidat ja a xerrar i a parlar. Tenim Pepe Rullo, que és un company de ràdio. Bon dia a tots. És psicoanalista i està en Ràdio Dissidència des de principi gairebé. Bueno, presenta't tu, Àlex, també. Hola, soc Àlex, també, que estic en Ràdio Dissidència des del principi i molt alegre de venir així a Ràdio Clara, que ens acull molt bé. Bon dia. Bon dia, Remei. Remei i Gonzalo, és que estic acostumat jo a no fer presentacions. Bon dia, i soc Gonzalo, també al començament, i soc el loco del palo que el tinc a fora. Ben gros i taronja, i més exagerat. Bueno, anem a aprofitar per dir que ho dèiem abans, qui vulgui, com avui és un programa també que igual hi ha gent que vol preguntar i participar, podem recordar que està el telèfon de Ràdio Clara disponible, el 96 391 57 21, que està obert i disponible. També tenim obert el canal de WhatsApp i de Telegram per si volem preguntar per ahí i per les xarxes socials, com sempre, perquè ens dèieu, m'estàveu contant abans, que avui voleu parlar de psicoanàlisi. Sí. Això és, sí. Bueno, pues els meus amics de la dissidència em preguntaren, bueno, Pepe, de què podríem parlar en un programa de ràdio? I jo dic, bueno, pues podem parlar de psicoanàlisis, perquè és cert que no és molt freqüent el que es parle d'esta tècnica, d'esta teràpia, d'esta teoria, i jo dic, bueno, pues si vos pareix podem parlar de manera oberta, no n'hi ha que defendre-lo, perquè se defèn ell mateix. Però, bueno, anem a parlar, anem a conversar, i, bueno, m'aneu a disculpar els catalanoparlants perquè vaig a llegir en castellà. Són, bueno, breument, no? Són 4 punts. Espero que, no sé, que provoque, que tingueu moltes preguntes i moltes comentaris i moltes peros que posar a este tema. Bueno, comence. Lo primero que tenemos que decir es que el psicoanálisis es una práctica clínica que pretende ayudar a las personas que padecen sufrimiento mental. Que sea ante todo una práctica quiere decir que no es la aplicación de una teoría. No se trata de aplicar un saber teórico que tiene el profesional sobre una persona que no sabe. Freud decía... Bueno, no hace falta que presente a Freud, supongo. Freud decía que cada caso es único, que el analista debe olvidar todo el saber aprendido, que tenía que escuchar la palabra del sujeto como si fuera el primero que atendiera. Entonces, sí, el primero que atendía, pues los síntomas, los sueños, las inhibiciones, todo lo que presenta, expresan su verdad singular. Y esto no es comparable con otros, no se puede aplicar de uno a otro. El sentido hay que encontrarlo uno por uno. Su historia, sus desencuentros, sus traumas, las trabas, etc. Pues la clasificación y diagnóstico de los síntomas puede servir para el control y el dominio del ejercicio profesional. Y bueno, no nos engañemos, es conveniente que el profesional pueda ubicar hasta cierto punto, ¿no? lo que se encuentra del lado de la clínica. Pero el sentido propio de este síntoma no tiene mucho que ver con la clasificación a la que el sistema profesional lo ubica. Entonces, el psicoanálisis no es una teoría que se aplica a la persona.
Esto, bueno, lo repito, lo veis porque me parece que es muy importante. No es una teoría que un señor tiene y lo aplica a una persona, a un sufrimiento, a una disfunción. La teoría vendrá después. Esto supone un cambio de posición del analista respecto del paciente. Hay realmente una inversión de papeles. El profesional no sabe el sentido de los síntomas. ¿Cómo lo iba a saber? El profesional, cuando recibe a una persona, no sabe lo que le pasa, no sabe el sentido de los síntomas que presenta el paciente en este caso. El saber está del lado de la persona que consulta. El descubrimiento freudiano es que el descubrimiento freudiano es que el sujeto tiene un saber que no sabe que lo tiene. La práctica analítica consiste en que este saber que está en el sujeto, pero que no conoce, pueda aparecer. El sujeto pueda hacerse cargo. El saber teórico del profesional se suspende, se borra para escuchar lo original e inclasificable de la persona. El que va a consultar tiene un saber que no conoce, pero el analista tampoco conoce el saber que no conoce. Esto es una desviación que nos ha traído consecuencias nefastas. Bueno, el descubrimiento freudiano es esto, que el sujeto tiene un saber de su existencia que no conoce. Y precisamente este saber inconsciente es la razón de sus síntomas. Los síntomas, los sueños, las inhibiciones, la angustia, las obsesiones, alucinaciones, etc. El psicoanálisis ha podido demostrar racionalmente, científicamente es más complicado, pero ha podido demostrar racionalmente que no son déficits neuronales, al contrario, es la manifestación inteligente de un saber que el sujeto, repite, tiene, pero no conoce. Es un saber singular que le pertenece a él en propiedad, repito que si bien no lo conoce, puede intuirlo, puede alcanzar algo de lo que está en juego. Repito que el analista no aplica una teoría previa, más bien ayuda al sujeto a que encuentre en él mismo, en su singularidad, las razones de su sufrimiento. Y este proceso por sí mismo tiene efectos terapéuticos. Bueno, hablemos ahora del conflicto. Hay una aparente dualidad entre conflicto psíquico, por un lado, y conflicto social, por otro. Y cabe la pregunta de, ¿es la persona la que tiene que ajustarse? ¿O más bien es el orden social que rechaza la diferencia la que tiene que cambiar? Freud, desde el principio, y esto sigue vigente actualmente, habló de la censura, habló del superyo, como la presencia de potencias externas, digamos la presión del orden y regulación social sobre los deseos del individuo. Es decir, hay una conexión entre lo individual y lo social. Desde esta instancia exterior en el interior del sujeto se ejerce una represión que finalmente enrarece, distorsiona al sujeto mismo. En esta línea podemos situar los acontecimientos traumáticos que son verdaderos choques intrusivos de agentes externos que van contra la integridad del sujeto. El psicoanálisis no niega la importancia del medio social, no culpabiliza al sujeto de los traumas y represiones que por estos agentes externos ha podido y padece. Su posición ética no es adaptar al sujeto a la normalidad establecida. Al contrario, el psicoanálisis es una práctica subversiva. Luego podemos hablar de esto si ha lugar. Pero entonces, ¿cómo se explica que se centre en las sesiones sin intervenir directamente en las condiciones sociales que afectan al sujeto? La respuesta es que
las situaciones sociales, los acontecimientos traumáticos que sin duda suceden y han dejado marcas indelebles en el propio sujeto, la cuestión es que estas marcas del trauma quedan fijadas y se activan por un mecanismo muy primario de repetición. Esta repetición está por fuera del alcance de los procesos de reeducación lingüística y sentimental. Este fenómeno psíquico se llama compulsión de repetición. Esta activación constante nos complica la vida. El psicoanálisis intenta, reconocemos que es complicado, abordar este nivel de las marcas del trauma en el sujeto, no para que sea normal. Esto es imposible para cualquiera, nadie es propiamente normal, sino que para que pueda soltarse, desprenderse de la presión externa que actúa desde dentro. Presiones que en su día pudo interiorizar. El conflicto que localiza el psicoanálisis está a nivel de la pulsión, en las marcas del trauma. No tanto el trauma, sino las marcas que deja, que permanecen por fuera del control consciente. Es la pulsión lo que finalmente produce angustia, síntomas e inhibición. También decir que en psicoanálisis el profesional requiere pasar él mismo por la experiencia. Y no lo hace como un complemento teórico de su formación. Al contrario, es talmente una cura psicoanalítica. Un encuentro con la pulsión y las propias marcas del trauma y tratar de encontrar una salida propia a este conflicto que cada uno tiene. Por eso hay que decir que es una de las poquísimas profesiones médicas que el profesional requiere pasar por la experiencia y por eso mismo no es solamente un teórico. El analista ha experimentado en él mismo lo que son las fuerzas y conflictos mentales. Por experiencia propia, además de la clínica, podemos decir que la normalidad, el analista, por experiencia propia y además por su clínica, puede decir que la normalidad no existe para nadie. Cada uno tiene su desajuste propio. Hay que arreglárselas con eso. Ciertamente es necesario ceder. Es decir, uno no puede quedarse ensimismado y con sus razones. Es necesario ceder al otro, consentir a cierta regulación social. La cuestión de consentir está clara, pero hasta cierto punto. Hay que consentir, pero sin perder el alma, sin abandonar la irreductibilidad de uno mismo. Entonces ahí se juega un punto realmente delicado. Freud lo dijo, en la humanidad se han producido 3 heridas narcisistas. La primera fue la revolución copernicana, donde la Tierra, y con ello el hombre, dejaba de ser el centro del universo. La segunda, la teoría de la evolución de Darwin, donde se demuestra que el hombre viene de los monos, no es una divinidad que se implantó aquí en la Tierra. Y la tercera herida narcisista es el descubrimiento del inconsciente, donde el hombre no domina su mente. Es un descubrimiento esto, comprobado racionalmente por la relación, los síntomas, cuando Freud interpretaba los síntomas, accedía al inconsciente, los síntomas desaparecían, se cambiaban, eso es un hecho demostrable. Lo que pasa es que no es para todos, no se puede generalizar como pide, y con buenas razones, el discurso científico de la universidad. Bueno, entonces esta... sí, esto es la herida narcisista del inconsciente lo que genera el rechazo. Tenemos la ilusión de una unidad, de ser nosotros mismos, que somos un yo idéntico a uno mismo, que somos nosotros los que pensamos, los que hablamos, en definitiva, que somos dueños de nuestra mente. Esto es una ilusión. La verdad es que la mente está dividida para todo ser racional. La mente está dividida. Por eso la locura que forma parte de la naturaleza del ser hablante. No es una enfermedad, no es una excepción, es la condición propia del ser hablante. El sujeto
aparece, ¿no?, en estos síntomas. El sujeto no es idéntico a sí mismo. Al mismo tiempo que es algo, también es lo otro. Por esta razón, la tarea de escuchar a un ser hablante es complicado, ¿no?, porque dice una cosa, pero quien la dice es esto, ¿verdad?, de lo que dice, o es esto está en lugar de otra cosa. Entonces, por eso es un poco la dificultad de escuchar a un ser racional. Bueno, y estos son un poco reflexiones y un poco, bueno, para iniciar los comentarios. Mucho contenido ahí, madre mía. Bueno, espera, he procurado que sea... ¿Quieres empezar tú, Gonzalo? Jo és que estic amb moltes ganes de dir, però clar, no, és que avui dia la medicina és l'aplicació d'una evidència científica, i això del psicoanàlisi és una cosa completament pseudocientífica que està fora de l'àmbit clínic, perquè això no està comprovat, i això és prendre el pèl a la gent, no? Diguem-ne. Bé, i ara dic jo, moltes de les coses que tu has dit, amb el pas del temps, el tema del trauma, el tema de lo social, el tema lingüístic, tot això sí que està demostrant-se amb evidència científica reproduïble, amb el tema de l'epigenètica, el tema ambiental, el tema lingüístic i de la psicologia evolutiva. És a dir, no, és veritat que el psicoanàlisi és el començament de la psicologia científica, sí, diguem-ne, quan es passa de la filosofia a la psicologia com a ciència, però és a dir, que carreguem tant les tintes contra el psicoanàlisi quan resulta que el que tenim ara com a tractament és la polimedicació en altes dosis per a tota la vida, perquè es creia que el més important per a que la persona no tinguera moltes recaigudes, i aquestes recaigudes no provocaren problemes neuronals, era que la persona estiguera molt medicada i així no tinguera aquestes recaigudes. Però clar, això ha creat uns altres problemes, com el tema de la cronificació, el tema del rol de malalt a la societat. I aleshores, a mi el que em sembla és que sí, el psicoanàlisi tindrà molts problemes a dia d'avui amb el tema de l'evidència científica, però és que estem parlant de l'època que estem parlant. És que jo penso que el psicoanàlisi no es pot desvincular de l'època que va néixer i de la investigació i de la història del pensament i fins i tot de les qüestions socials. Sí. I així passen més preguntes i més reflexions, perquè a mi em sembla que s'està sigut molt injust i s'està descol·locant el debat entorn al psicoanàlisi. Però bé, jo estic impressionat un poc amb el discurs de Pepe. Jo conec un poc el plantejament de la psicoanàlisi, però també que és una qüestió molt regional d'ací d'Espanya, de l'estat espanyol, perquè a la mateixa França o a la mateixa Argentina o a Nova York o als Estats Units tenen alta transcendència aquestes conclusions, no? Jo només apuntar una cosa. La setmana passada o l'anterior estigué per ací per València Gustavo Desleal, una figura de la psicoanàlisi, i plantejar això que ha dit Pepe, el tema de que amb la intel·ligència artificial, la tecnificació, la tecnologia, tot el discurs científico-tècnic no ha pogut eliminar l'inconscient de l'ésser humà. És a dir, que sempre l'inconscient serà rellevant a l'hora de comprendre a una persona, i que la raó, només deixa una cita de Lacan també, perquè no la menciona Pepe, però que la ciència té un cert component de psicosi, no? Per allò que elimina la irracionalitat, l'inconscient, i és veritat, no? Una ciència que no té en compte les particularitats de cada ser humà és una ciència que aplasta i apisona a tothom. I encantat de col·laborar. Pepe, gràcies. Jo volia també aportar una sèrie de qüestions, perquè com Àlex estic un poquet ara mateix en el cap amb tot el contingut que has dit, que podria donar per a 2 hores de debat, no? Sí. Però a mi em preocupa perquè socialment se qüestiona l'eficàcia de la psicoanàlisi com a tractament per a una persona amb una problemàtica mental. Per altra banda, dubte també d'aquest dubte. O sigui, dubte, qüestione aquesta gent que
dubta de l'eficàcia del psicoanàlisi, precisament perquè avui en dia se mercantilitza tot, no? I també en salut, i en salut mental concretament, sembla que l'única cosa que importa és la clínica, és a dir, allò que importa és el símptoma i cal tractar-lo amb una medicació. I aquesta medicació, per altra part, és la causa de que hi hagi uns beneficis en el mercat. És a dir, em pregunte si se qüestiona aquesta eficàcia de la psicoanàlisi perquè no planteja com a necessari en el tractament el tema de la farmacologia. Quan la farmacologia, i gràcies a les malalties, està enriquint-se com a la resta del mercat en el que vivim capitalista. No? Després hi ha el tema que volia... He escollit una frase de Charles Taylor en el seu llibre de la libertad de los modernos que diu: es necesario trascender los límites de una ciencia basada en la verificación en beneficio de una ciencia que estudie las significaciones intersubjetivas y comunes inscritas en la realidad social. Volia que Pepe o els companys interpretaren o transcribiren o intentaren explicar aquestes paraules de Taylor. Pues, bueno, molt interessant i moltes gràcies a vosaltres per este comentari i la bona recepció de lo que, bueno, en les línies que he tractat de presentar, no, la psicoanàlisi no per a polemitzar, sinó per a parlar d'este fet de que va ser un fet cultural que va revolucionar la psiquiatria. Això és una evidència, no es pot negar, és una evidència, bueno, no vull ser irònic, però és una evidència científica. Dins del camp de la història, evidentment. Sí, bueno, la psiquiatria després de Freud no és igual. Ara, és cert que ara està retornant a lo pre-freudià, que és precisament aquest retorn a lo pre-freudià. És dir, és com si haguérem conquistat algo, és com si, no sé, bueno, jo a vegades fico l'exemple de com si s'haguera descobert l'electricitat, però arriba un moment en què, com resulta incòmode o per, no sé, X raons, es nega i es torna a una època on no se coneixia l'electricitat. És a dir, Freud va descobrir que lo que li passa a les persones, en tant que són persones racionals, lo que li passa no és un dèficit. Per supost que sí, n'hi ha dèficits, i el dèficit pot estar present i pot ser un factor que pot causar una sèrie de... Una persona es pot sentir rara perquè hi ha algo que no... Per exemple, quan tu té febre, pots sentir una incomoditat i pots sentir un... Bueno, això és un punt, però quina és la significació d'aquesta sensació que se té a nivell corporal? Quina és la significació? Que ahí connecte en aquesta qüestió que tu has nombrat d'este autor, no? On que diu que la ciència tindria que transcendir els límits, no?, de la verificació, entenc que objectiva, per a plantejar-se la significació, perquè no sols estem condicionats per les substàncies materials, químiques, per els cols, per algo que toca al cos de manera física. També estem condicionats per la significació. Per exemple, un nen tropeza en son pare, mira per saber si li ha pegat o si li ha fet una carícia, o si és una broma, o si és un descuit. És que depèn de la significació que tinga la sensació que uno té en el cos, i per supost que pot ser una sensació orgànica, degut a alguna, no sé, algun dèficit, alguna substància, alguna alteració. Bueno, val, ok, això, bueno, hauria que estar cegos per a no donar-se compte que som una naturalesa biològica i que això està ahí present.
Però això no pot suplir la significació, això no pot suplir-la. I la significació és tan singular que no se pot fer una estadística. En lògica tenen un greu problema perquè lo lògic, fins a quin punt depèn de la significació establida o no. És un... Bueno, Quinn, un gran lògic empirista nord-americà, tota una escola de pensament de psicologia científica s'apoya en ell. Este autor diu la lògica depèn de la significació que se li doni als arguments, no? d'Aristòtel. Si és de dia, no és de noche, entonces, però quan és de dia? No? Ara, a la nit, què passa? Aleshores, depèn, no? La lògica també té una relació en el que són les convencions, els acords, la significació establida, etc. El que passa que això no es pot dominar. Finalment, la ciència és un exercici del domini. Sí. És un exercici del domini. D'imposició. Sí, i està bé perquè ens dona unes comoditats enormes i ens lliura d'enfermetats. Benvinguda a la ciència, però no pot pretendir ser absoluta, no pot donar compte de lo que és l'experiència pròpia de cadascú. Això és un real que no cap. Però això els grecs ja ho sabien, no? Per exemple, no? Està el mito este de la tortuga y Aquiles, ¿no? Nunca. Aquiles, si tú le das 1 metro a la tortuga, Aquiles nunca puede alcanzar a la tortuga, porque si et fiques dintre del pensament lògic, com es fica la ciència, no pots, perquè hi ha infinits espais entre un moment i un altre. Entonces estàs infinitament recorrent els espais. En la realitat, Aquiles en un pas ja sobrepassa la tortuga, però no se pot pensar científicament això. Aleshores, per això es comença dient que el psicoanàlisi és una pràctica que replega el que succeeix i no tant una teoria. Sí, però jo volia dir, compartim la culpa també els pacients i tota la societat, és a dir, el tema de la corresponsabilitat. És a dir, jo soc culpable també d'una qüestió molt evident, que jo també, quan vaig anar al psiquiatre, jo també vaig caure en la cosa de, per favor, arreglem. Per favor, que la ciència m'apanye i puga tornar a treballar. A mi em van echar del meu treball per uns tics incontrolables i aleshores, un mes després, tinc la cita amb el psiquiatre, per favor, arreglen per a poder tornar a treballar. I el psiquiatre, que no era bobo, em va dir, però a tu només t'importa tornar a treballar? I jo, sí! I quant abans millor, si pot ser demà, millor que 2 dies després. Clar, és a dir, per què? Per tota la pressió social, la meva mala interpretació de què és el que val la pena a la vida, quant del valor que li dona, efectivament, el significat que li dona al treball, el significat que li dona al cap i a la fi a la vida, el sentit de la vida, que és l'important a la vida, i això és culpa de tots, primer dels pacients. I jo vaig anar amb un tema que es poden anomenar més trastorn mental greu, que és que t'han tirat del treball perquè tens un tics que ara estàs cridant tot el dia a casa sense poder parar. Però escolta, i això de que tinc un mínim malestar, amb un dol, amb una tristesa, que després el confonem amb el tema de la depressió, i arreglem, doctor, per favor, jo no vull tindre aquest malestar. Això també és culpa de tots. Això també de la societat, que tenim la cultura que tenim mercantilista de la ciència i de la medicina. Això és culpa de tots també, anem a dir-ho clarament. No és culpa... Però és quan hi ha un patiment tan gran, la gent el que vol és no patir. Llavors, la medicina el que t'aporta és la solució ràpida, no? O sigui, pren esta medicació i deixaràs de patir, i la gent ho acceptem com a normal, no? Ningú no vol esbrinar les causes de jo vull no patir. Què ens soluciona
quina és la cosa que em facilita això? La medicació, doncs me prenc 40 pastilles si cal. I això és en convivim, no? En la pressa, en la solució ràpida. Ningú vol aprofundir i veure el per què s'ha arribat a aquesta situació, no? Sí, però com? Perquè, per exemple, en el meu cas, jo tenia molt clar que aquest tipus de mentalitat era errònia, excepte en el treball. Compte amb això. És a dir, que també nosaltres ens equivoquem i podem dir, no, és que la culpa és de com pensem. La culpa és de com pensem i, escolta, jo aplicava aquest tema de la reflexió i del coneixement i de la paciència a tot, excepte amb aquesta qüestió. Se m'ha tocat el tema del treball. Clar, és a dir, és que també hem de tindre en compte que no podem dir-li a la gent que ara la gent és més fluixa, tal, és que tots tenim les nostres ferides i tots tenim les nostres debilitats. Sí. I segons quin tema et toquen, compte, apanya'm ràpidament, que ve l'angústia total en aquest tema, que, clar, que després està el taló, parla d'Aquiles, que també té el seu taló, que també té les seues debilitats, clar. Sí. La seva feblesa, té la teva feblesa, és clar. Sí. I una cosa, Pepe, perquè, clar, no cal defensar la psicoanàlisi, però quan la seguretat social exclou expressament dos disciplines, una la psicoanàlisi i altra la hipnosi, del catàleg de teràpies per a abordaments tenim que defensar un poc aquesta visió que sembla molt empoderant per a les persones, molt despatologitzadora i clar, i no estem davant d'una sanitat barata, perquè ara per ara absorbís un alt percentatge dels pressupostos i se podria defensar un abordament des de la psicoanàlisi. Sí, jo el que vull dir en relació a aquest tema és que el psicoanàlisi fem front comú amb els psicòlegs, perquè els psicòlegs també escolten a les persones, també escolten la significació, el que ha suposat les dificultats per a ell, i també quan l'escolten uno a uno, i encara que facin una teràpia de grup, també és on cada un diu el que el passa i el pot compartir en els altres. O sigui que en aquests temps que corren, la psicoanàlisi fem front comú amb els psicòlegs i amb les persones que li donen importància a la paraula de cada subjecte com algo singular. És de veritat que tenim diferències, però no anem en la que està plovent anem a estar ahí, ¿no? Que si, oye, la pequeña diferencia, el narcisismo de la pequeña diferencia. Yo es que a mí me gusta, no sé, ir de blanco i tal, no. Tenim que fer un front comú respecte d'això, perquè és molt fort, diguem, com el camp biomèdic és molt fort, perquè és de veres que el camp sí de la paraula és molt fort i és molt dèbil a la vegada. És molt dèbil perquè tu prens una medicació, un ansiolític, i te produeix un efecte real de tranquil·litat. Això és evident, i diu, no, també parles i també te produeix una tranquil·litat. Bueno, sí o no, depèn de l'estat en el que estiga la persona. El que passa és que el tema de la medicació no té eixida, és un lloc on te claves i bueno, pues ahí estás en este tema, i tal vegada si està la medicació regular te permetís abordar el que te passa, però si la medicació no està regular i galopa, bueno, d'alguna manera te deixa invalidat. I després també n'hi ha que dir que tenim que fer una reflexió d'humilitat. El primer els psicoanalistes, perquè jo crec que part del rechaç no és sols per el que l'inconscient, també és perquè a vegades
s'han proposat com a que sabem un poc més sobre les persones i tenim un poder per a curar que no se correspon a la realitat. No. Si fórem tan poderosos per a curar, tindríem les consultes plenes i estaríem en tots els llocs, perquè seria un poc com la penicilina per al tema de salut mental. I no és el cas. Hi ha algo real en xoc que bueno, el psicoanálisis ya pronto se va a trobar Freud en el tema en algo que es día la reacción terapéutica negativa. Porque Freud el primer va a ser la luna de miel. Se presentaven persones, dones, que tenien símptomes, no? La histèria de conversió que es dia, feia una interpretació i li deia, bueno, això té esta significació per a vostè. I el símptoma desapareixia. Era un poc com miraculós. No? Però a partir del 1920, i això ja no passava, se repetia, insistia, i per això es diu reacció terapèutica negativa. Desde entonces ahora se ha tratado de evolucionar y se ha tratado de responder al tema, pero vaya, el tema en salud mental es ni algo real que supera al psicoanálisis, supera la psicología i també veiem que... I de vegades el sistema psiquiàtric també el supera. Sempre, el supera. I bueno, i benvingut que supere tots estos caixons, perquè això li dona una eixida al subjecte, no? A veure si és de veres que li dona una eixida, perquè un poc la tendència és a tornar-lo a encaixonar, no? Dona por. Hem d'acabar, perquè ja es passem de l'hora i hem d'acabar. Un altre tema que se'ns queda ahí obert en estos espais de ràdio dissidència. Molt bé, bueno. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. Hem de deixar-ho per ací i li recordem a l'audiència que el segon dimarts de juny tornareu a estar per ací. Molt bé. Vinga. Gràcies, salut. Una abraçada, salut. I jo m'acomiado ja també fins demà, que tornarà a estar ací amb totes i tots vosaltres a este espai d'entrevistes del lliure directe de Ràdio Clara. Salut i fins demà.